Exposició Plaza i Janés, llibres per a tothom. L'any 1959 neix Plaza i Janés, fusió de les editorials fundades per Josep Janés i per Germán Plaza. Plaza i Janés heretà dels segells fundadors dos grans àmbits, la literatura popular i les obres de divulgació, que serien les línies directores de la seva política editorial. En el camp literari, la producció s'organitzà majoritàriament a través de grans col·leccions, que seguint la tendència de l'època es publicaren en format de butxaca. També va publicar un gran nombre d'obres de divulgació, assaig històric i temàtiques populars, com ara l'esoterisme i els manuals d'autoajuda, i amb els bestsellers literaris justifiquen abastament el seu lema editorial, Libros para todos. El 2014, la Biblioteca de Catalunya rebé en donació la part que es conservava de l'arxiu administratiu de Plaza i Janés, del qual formen part algunes de les peces exposades. L'exposició es podrà visitar fins l'11 de novembre de 2017 a l'Espai Zero. Per més informació, consulteu la web de la Biblioteca de Catalunya, www.bnc.cat.